Els Premis Zapping han reconegut la feina dels professionals de TV3. Els guardons que concedeixen als telespectadors associats de Catalunya han distingit la cadena amb tres dels premis principals. Tomàs Molina ha rebut el Zapping com a millor presentador per l'Espai, el Temps i Espai Terra. Òpera amb texans, del Canal 33, presentat per Ramon Gené i un dels programes revelació d'aquesta temporada, ha estat guardonat com a millor programa cultural. I el Zapping a la millor sèrie ha estat per Polseres Vermelles. Nois, molt arriscada. Jo no sé si us vau trobar al principi amb certa...